Cuando estás sentint, si vols saludar. Hola, bon dia, em sentiu? Ja està? Va, doncs. Bé, bon dia. Avui fem esta roda de premsa que m'acompanya Anna Reues i Esther Vidal per a explicar-vos, per a comunicar-vos que fem un relleu a l'alcaldia del Reguers. En aquest cas, Anna Reues, per motius laborals, deixa l'alcaldia, tot i que continuarà vinculada al projecte, com ara explicaré. Anna ha estat alcaldessa des de l'agost del 2017, per tant quasi 5 anys treballant pel poble i a més amb un període molt difícil i molt complex, perquè més enllà de temporals que hem passat, que ens ha afectat camins, que hem tingut moments molt difícils, no cal oblidar que ha sigut en plena pandèmia i que per tant no ha estat fàcil poder portar a terme l'alcaldia en aquests moments. Tot i això, ne pot fer un molt bon balanç de tota la bona feina que s'ha fet, de molta feina, que ara després també ella us explicarà, i que en tot cas jo com a alcaldessa del Tortosa el que vull és agrair-li la feina feta, tot el que ha fet pel poble, com s'hi ha dedicat. Realment ha estat molt bona alcaldessa i realment ens deixa un bagatge de moltes coses fetes i moltes també que estan en procés d'acabar-se de fent i que de fet ella també les podrà viure perquè, com he dit, no es desvincula del projecte, continuarà al Consell de Poble en representació del nostre grup municipal i a la vegada també, ja en termes més de partit, continua vinculada al projecte de Junts per Tortosa i de fet és membre de l'executiva. I ara iniciem esta nova etapa, una etapa on tenim nous reptes, després també en parlarem, i on ens calia també que al nivell del Reguers ho liderés algú que conegués molt al poble, que estimés molt al poble, que tingués moltíssima il·lusió per treballar per este poble i evidentment a ningú se li escapa, tenint en compte les dues dones que m'acompanyen, que el relleu en este cas és Esther Vidal. Esther la coneixeu tots, ha estat alcaldessa i és una persona que jo crec que és, diria, de les persones que més coneixen el poble del Reguers i que més saben quines són les seues necessitats i per tant estic convençuda que és la millor persona per tal de poder fer este relleu, que abans va ser al contrari i que ara de nou torna a ser Esther. Després, si de cas, ja en parlaré, però en tot cas agrair evidentment a Anna tota la feina feta, perquè, com dic, n'ha estat molta i n'hem d'estar molt orgullosos del que s'ha fet al poble del Reguers, però també a Esther, que hagi volgut també assumir de nou este repte que suposa ser alcaldessa del Reguers. Jo ara passo la paraula a Anna i després ja tornaré, ja parlaré al final i després parlarà Esther. Com vulguis, Anna. Aquí apuntat. Hola, primer que tot. El meu comiat és una mica més informal. Jo, unes setmanes abans del 28 d'agost del 2017, vaig quedar en Esther i vaig acceptar el repte per a ser alcaldessa del Reguers. Un dels meus primers actes en aquesta condició va ser la votació de l'1 d'octubre i a partir d'aquí han passat moltes coses. Ja vam començar forts i a partir d'aquí han passat altres coses, entre elles una pandèmia de la que fa ara 2 anys que arrastrem i que ens ha marcat la nostra vida a tots els nivells. Al personal no cal ni dir-ho, però també a nivell professional i a nivell polític. Vaig iniciar aquest camí amb moltes ganes i amb molta il·lusió i en un moment en què professionalment podia dedicar tot el temps que se necessitava per a treballar pel poble del Reguers. Durant tot aquest temps, tot i les adversitats, han pogut realitzar actuacions importants per al poble, com ha sigut la millora de la xarxa de clavegueram i de la zona esportiva en actuacions com el camp de futbol 7, millores en arranjament de carrers i camins. Hem continuat treballant a l'escola, tenint les necessitats que anaven sorgint, com ara la implantació de l'arenero o del menjador o les recents plaques solars, el projecte de posada en valor del barranc, renovació de parcs infantils, millorar accessibilitat a les instal·lacions municipals, com era posar a peu pla l'assistent social i el servei d'atenció a la ciutadania, projectes de renovació del casal d'hivern que encara no s'han formalitzat però que ja estan iniciats i continuaran
i continuaran a partir d'ara, o la nova carretera, que era la dignificació de l'entrada del poble. Però bueno, tampoc ara és el moment, no?, de fer un repàs de tot, jo crec que ara no toca. El cas és que encara ens queden moltes coses per a fer i de les que estic segura que Esther podrà continuar. Quan jo vaig acceptar formar part d'aquest projecte va ser perquè hi creia i creia en com s'estaven fent les coses i en la idea de poble. I en aquesta línia he volgut seguir treballant. Per això és ara quan li demano a Esther que segueixi en aquesta línia, en aquest projecte i en tots els que vindran. Tenim grans plans de futur per al poble que us explicaran, projectes que requereixen d'una dedicació molt més elevada de la que ara ja mateix puc dedicar. I per aquest motiu, igual que un dia vaig acceptar el que em va demanar Esther, ara li agraeixo a Esther que hagi volgut tornar per a continuar en la línia del que estem fent i que puguem impulsar això que estem tots d'acord que és el que Reguers necessita. Per acabar, només vull donar les gràcies a tots els que m'han ajudat en aquest temps, a tota la gent que m'ha fet confiança per a que pogués estar aquí. Ha sigut una bona experiència, dura però gratificant. I ara és el moment de seguir endavant en altres etapes, sense deixar de banda el poble, pel qual, com ja han dit, continuaré treballant com fins ara. I aprofito per a posar-me en aquest moment a la disposició d'Esther per a tot el que necessite. Moltes gràcies a tots. Bé, jo com no pot ser d'altra manera vull començar donant-li les gràcies a Anna per acceptar l'alcaldia. Ella mateix ho ha explicat molt bé. Jo li vaig demanar ara fa un temps perquè jo tenia una vida laboral un poc complicada en aquells moments i ella no ho va dubtar, va agafar el carro i va continuar portant els Reguers hasta el puesto que l'ha portat. Per tant, la meva funció aquí serà de continuïtat. Tots els projectes que ella deixa encetats, igual que va fer ella quan ella va entrar, són els que jo continuaré i continuarem en el mateix projecte. Canviem les persones, però a més, vull dir, ella ja ha manifestat que també estarà ajudant, per tant, de fet, vull dir, les persones canviaran poc. Una de les coses que sí que jo vull nombrar com a una quasi obsessió meua, tot i haver estat ja 10 anys de l'alcaldia i que en aquells moments no ho vaig poder aconseguir, és crear l'entitat municipal descentralitzada del Reguers. Soc molt conscient que la llei en aquests moments no ho permet. Ens basem en la llei de bases de règim local i tal com està redactada actualment ho impedeix. Ja ho impedia i això va fer que ho paréssim en el seu moment. Però també tenim coneixement que en aquests moments hi ha prevista una modificació d'aquesta llei i per tant incidirem i farem el possible per a que la creació d'una entitat municipal descentralitzada al Reguers sigui una realitat. Mentrestant, i per no perdre temps, ja convocarem tot el que és la comissió mixta i a partir d'ara en breu ja començarem una mica a fer totes les gestions i explicar de quina manera volem tirar endavant tot el procés. De la mateixa manera que lluitarem per a que també s'aprovi aquesta modificació per a que pugui tirar endavant. Per part meva res més, donar-li una vegada més les gràcies a Anna per tot el paper que ha fet quan jo no vaig poder, espero que està a l'alçada també jo ara en aquests moments, tot i que ha passat més temps, i gràcies també a l'alcaldessa de Tortosa per confiar en mi una vegada més. Bé, molt bé. Com ha dit Esther, nova alcaldessa, he signat el decret fa pocs minuts. Nosaltres som un projecte que des de sempre hem cregut en un municipi absolutament descentralitzat, com una eina també de gestió i d'entendre què és Tortosa. Sempre m'heu sentit dir, som una ciutat i 5 pobles que són el que sempre hem defensat, la importància i els beneficis que suposa la descentralització i que per tant és molt més eficient un municipi que estigui descentralitzat i que tingui el màxim de competències. Per això l'any 2009 se van crear 2 noves MDs amb el referent que ja teníem de la MD de Jesús, que enguany compleix 28 anys des de l'any 94, i per tant vam voler fer este pas, este projecte que sempre hem tingut liderat pel govern que jo ara represento i que ara fa un any i poc, al desembre del 2020, vam també signar, acordar, aprovar el nou conveni entre les 3 MDs de Jesús, de Cambredó i Vítem, consensuat amb tothom,
unànime i aprovat per unanimitat als pobles, que també ens permetia i ens sentíem molt orgullosos d'haver arribat a aquell acord i, per tant, de poder continuar ampliant competències i a la vegada també continuar caminant en aquest procés de descentralització. Per això, com us ha dit Esther, ara, tot i que tenim el fet de que la llei, l'ARSAL, que és la que al seu moment modifica la llei de bases, ens limita i no ens permet a dia d'avui poder portar a terme aquesta creació de l'AMD, hi ha el compromís per part de la ministra anunciat per ella de que volen modificar aquest ARSAL i, per tant, en les properes setmanes volen iniciar aquesta modificació normativa. Nosaltres hi treballarem per tal de fer possible, a través del nostre diputat i exalcalde, per tal de que pugui ser una realitat, si no s'inclou d'inici, sigui amb el procés parlamentari, aquesta modificació que permeti crear les EMDs de nou. A banda d'això, també, com us ha dit Esther, nosaltres iniciarem ja tots els tràmits per tal de crear la comissió mixta, per tal de que quan aquesta modificació legislativa s'engegui, nosaltres ja tinguéssim en marxa també tot el nostre procés que ens permeti caminar amb la via de poder tindre finalitzat la proposta de conveni, igual que hem fet amb les altres MDs, i poder-ho treballar. El nostre objectiu seria, si és possible, que a les properes eleccions municipals ja es pogués comptar amb l'MD del Reguers, i que sigui perquè hi hagi aquesta modificació legislativa i que per part nostra tinguéssim també tota la feina feta. Per tant, aquest és l'objectiu, un municipi molt més descentralitzat, un municipi que a hores d'ara és un model a nivell de tot el país en quant a descentralització i en quant a gestió de recursos entre un municipi, entre una ciutat i a la resta dels pobles que tenim i els 5 pobles que tenim, i com dic, fem este pas més, i jo vull de nou agrair a Anna tota la feina feta. Heu vist el balanç és molt important, s'ha fet molt bona feina i projectes grans, projectes com, que ho he dit de passada, com que el Reguers tingués les aigües depurades i que per tant tinguéssim tot el clavegram connectat, cosa que no teníem, i per tant era un repte important com a municipi, en clau de municipi i en clau de sostenibilitat, i de resoldre un problema que tenia el Reguers principalment en ple espai natural, de parc natural, i a banda d'això projectes grans també, com és el projecte de la carretera del Reguers, que ja està en tràmit i que s'iniciarà la licitació abans de l'estiu, fins a projectes més petits però igual d'importants, com la supressió de barreres arquitectòniques als carrers, als camins, a les actuacions que ella mateixa ha explicat a l'escola i que sempre ha estat al costat del poble. Per tant, gràcies, Anna, per tot el que has fet, i com dic, no se'n va, sinó que continua vinculada al projecte. I evidentment, gràcies a Esther per poder tornar a agafar aquest repte. És un repte important, és un repte que requereix molt de lideratge i molta feina, però que tant ella des del Reguers com jo des de Tortosa estem molt disposats a que això sigui una realitat, i farem tot el possible amb totes les nostres forces perquè així sigui, com hem demostrat quan hem fet els nous acords amb les altres MDs. Ara el repte és de poder tindre la MD del Reguers i que realment sigui una realitat, i per nosaltres no passarà. Per tant, fins aquí ho deixo. No sé si teniu alguna pregunta, alguna qüestió al respecte. Sí, volia saber una mica què és el que ara hem dit que s'hauria modificat. L'ARSAL, recordeu la famosa ARSAL, el que va fer va ser modificar la normativa local per la qual deia que no es permetien les creacions de noves entitats municipals descentralitzades. Simplement és això, és que es tregui aquesta prohibició que actualment contempla l'ARSAL, i que, com dic, la ministra ha anunciat que modificarà de nou la normativa, i per tant esperem, i si no nosaltres ho demanarem, que hi hagi aquesta modificació que suposa retirar aquesta prohibició que es va concretar en aquell moment. Entre altres, perquè sabeu que l'ARSAL limita competències, estableix molts problemes a nivell dels ajuntaments, i que sempre des de les associacions municipalistes i dels ajuntaments hem reclamat que hi hagi una modificació, perquè realment ens limita molt a l'hora de poder actuar, i una de les limitacions és el fet de no crear noves MDs. És tot? Doncs moltes gràcies. Feina feta. No sé quin boli és dels teus, los dos, o és algun teu? Doncs este és el que està aquí, llavors. És teu? Ah, és teu? No, lo portava jo de dalt. Vale, ja està.